Podcastc2 català.cat, episodi 15è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Hola altra vegada, ja tornem a ser aquí i avui tornem amb un enigma. Sí, li hem agafat el gust a això de posar-te a prova. Mira, en aquest cas, l'exemple que t'expliquem avui l'hem triat pensant en tu, ja que sabem que hi ha moments del nostre dia a dia en què es generen situacions que per culpa d'un mal ús de la llengua hi ha mals entesos. I és clar, te'ls volem evitar. M'explico. Et posem un exemple. Tenim dues persones parlant el mateix idioma i no s'entenen. I a causa d'això, fins i tot, es generen certes friccions. Però com és que passa això? T'asseguro que no és perquè no vocalitzin prou bé ni perquè hi hagi massa soroll. No és això, no. Estan una davant de l'altra i no se sent cap mena de remor. Vols saber per què passa? Doncs comencem. La Mariona feia dies que no filava. Se sentia com constipada, excessivament aixafada i, sobretot, li costava respirar amb normalitat. Cansada d'aquesta situació i fent un esforç, es va aixecar del llit on feia repòs des de feia dies, es va dutxar, va mirar què tenia de vestuari que abrigués força, ja que aquells dies feia mal temps i no volia empitjorar més. Un cop arreglada, va agafar un paquet de mocadors i finalment va sortir de casa per fer una visita al cap més proper. Després d'esperar, un cop dins de la consulta, el metge la va auscultar i, en acabat, li va preguntar: «Vostè olora bé?» La Mariona, perplexa, va recordar el protocol que havia seguit abans de sortir de casa. «Home, espero que sí. Abans de venir m'he dutxat i perfumat», va respondre. «Perdoni, però la dutxa i el perfum no hi tenen res a veure amb olorar bé o malament. No sé si m'explico», va proclamar el metge. La perplexitat de la Mariona va esdevenir en ofensa. «Ara sí que no l'entenc. Què insinua, doctor?», va dir la Mariona. «Què? Què et sembla? N'has tret l'entrellat? Ja saps quin dels dos personatges provoca el malentès? Si no te n'acabes de sortir, no t'hi capfiquis. Nosaltres t'ho explicarem al següent podcast. Però, mentrestant, rumia-hi. I per no perdre't en cap, subscriu-t'hi i recomana'l a qui creguis que hi pot estar interessat. I si en vols aprendre més, entra a c2català.cat i apunta't al curs en què t'expliquem tot el que cal saber per fer un bon examen. Sàpigues quins criteris de correcció fem servir per valorar el teu examen. Presenta't al C2 amb confiança de saber què has de fer i com. Ves sobre segur. Fins la propera!